com va? Avui, com veus, tenim que hem de sembrar les cebes i com veus vos explicaré com se sembren. Torna a començar. ¿Cómo va? No os olvidéis de reservar el libro día 7 de abril en todas las librerías. Venga, os dejo el link para comprarlo en la descripción. Vinga, vinga! Bé, en aquest cas, nosaltres ara sembrem la ceba blanca, aquest sol d'aquí és la ceba blanca, i ara el que farem serà sembrar una altra filera. Mireu, com veus, jo en aquest cas utilitzo un càvec, ja que m'obri més el sol i puc parar millor la ceba. He fet un solc, una tirada, i ara, amb aquesta mateixa línia que me fa quan faig la tirada aquesta, seguiré i la faré fins a baix. Així que vinga. Com veus, vos dic el càvec perquè obri més i així puc fer més espai en la ceba. Així que vinga. Bé, i doncs això és el planter de la ceba. I com veus, són les cebes bastant petites en barrel. Això d'aquí dalt se diu la cova. I nosaltres, un home major m'ha dit que les havia de tallar. Bàsicament és perquè això s'arriba a podrir, o s'arriba a morir, i arriba tombant. I pues, per sembrar-les millor m'ha dit tela-les, sempre i quan no han de passar aquesta línia. Això vendria a ser el nostre límit. Veus, per aquí? Perquè si no ja tindríem els ulls que ens han de donar el fruit, que seria en aquest cas la ceba. I doncs, com deia, això seria el nostre marge, perquè aquí hi ha els ulls que més endavant han de sortir les fulles noves. Així que comencem a sembrar. Bé, com veus, la ceba se fa de baix terra, per si no ho sabíeu. I començarem sembrant. Les posarem en aquest costat i dretes, més o menys amb un marge de separació de 20 centímetres. Les pedres les podem anar llevant. Així. I aquestes més primets no les posem. Más o menos. I se va sembrant a poc a poc. Más o menos vas deixant el marge de 20 centímetres perquè després la ceba, quan se faci gran, ha de poder eixamplar la terra i això. I si estan molt junts, no podrà. Bé, i doncs ara ja tenim tot el nostre solc de ceba sembrat, així que ara començarem a tapar. Tapar és molt senzill, agafes d'aquí i segueixes la mateixa línia. Hem de mirar que arribi a terra totes les cebes. Nosaltres sembrem bastant de ceba, ja que utilitzant molt la ceba per fer el trempó, que és molt típic d'aquí de Mallorca, en l'estiu. Bé, ara com veus, no tinc els gotejos preparats
per donar aigua, així que ho farem, així com antes, ja després posarem els gotejos. Entre les dues canaletes de cebes, si no en voleu fer una, feu una un costadet del que farem ara, un costadet de sol, que ara aquí mateix, i faríem un solcat així. Aquí enmig, i així podrà arribar aigua a les dues parts de les cebes. Així també regàvem molt de pits els nostres padrins. Així ja hi posarem la manguera d'aigua i donarem aigua per tot. I ara d'aquesta canaleta se n'aniran aquesta i podran regar. Jo ara per acabar aquest solc compraré un altre tipus de cebes, però per ara me va bé, així que n'hauré d'anar a comprar un parell més. Ara anirem a posar la manguera d'aigua. Bé, ara donarem aigua. Bé, i això seria el nostre solcat de cebes. Espero que us hagi agradat i fins la setmana que ve. Au i doi! Adéu! Au i doi! Au i doi! Au i doi! Adéu!